aquestes són algunes de les moltes activitats que es poden fer al Museu de les Matemàtiques de Catalunya, que arriba per primer cop a Tortosa. Avui, al Connecta 10 Comarques, parlarem d'una exposició que ha visitat ja més de 2.000 alumnes de les Terres de l'Ebre. Volem seguir aprenent aquí al Connecta 10 Comarques. Per això deixem la ciència ara de banda per centrar-nos en les matemàtiques. I ho farem de la millor manera, jugant. I és que aquest és l'objectiu de l'exposició Prohibit no tocar, que vol crear l'interès entre els infants per viure una experiència diferent al voltant d'aquesta matèria, les matemàtiques. Actualment la podem trobar al Museu de l'Ebre, Tortosa, on més de 2.300 alumnes ebrencs ja l'han visitat. Roger Font, què hi podem fer? Ensenya'ns alguna activitat i, el més important, fins quan la podem visitar? Bona tarda, Jordi. Doncs fins al 13 de març. I estigues molt atent en aquesta connexió, perquè, com sempre, quan hi ha coses que són qüestions de prova, hi ha repte al final. Aquesta és una de les activitats que podem veure. Els alumnes o la gent que ve a visitar aquesta exposició pot fer cúpules de Leonardo. Volem parlar d'aquesta qüestió amb el David. Vostè és un dels membres de l'associació que gestiona aquest museu. David, explica'ns si hi ha molta gent que ha vingut ja a muntar aquesta cúpula, que normalment no està muntant aquí fora, la gent la munta. Pues sí, normalment sí, i en principi, a part de durant tota la setmana que venen col·legis i instituts, durant el cap de setmana se pot venir de manera gratuïta amb pares, fills, a visitar el museu, a visitar tota l'exposició i, si hi ha prou de gent, la possibilitat de muntar una cúpula de Leonardo. Moltes gràcies, David, per haver-nos acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques. Anem cap a dins el museu. Fora hi ha coses, dins encara més, perquè hi ha tres plantes, totes dedicades, en aquest cas, a les matemàtiques. I el que estan fent aquí alumnes de l'Institut d'Ertosa és muntar aquesta cúpula, que també forma part de les activitats. I volem parlar també d'aquesta exposició que arriba per primer cop a les Terres de l'Ebre i a Tortosa, amb la Cinta Espuny. Vostè és la regidora d'Educació d'Ensenyament d'aquí de l'Ajuntament de Tortosa. Expliqui'ns com ha arribat aquesta exposició a Tortosa. Fa temps que hi treballeu, no? Sí, portàvem ja dos anys, de fet, abans de la pandèmia ja volíem portar-la i finalment ho hem pogut fer. Bé, a partir de la proposta de dos professores, en aquest cas de l'Institut d'Ertosa, que ens proposen la possibilitat de portar des del Museu de les Matemàtiques de Catalunya aquesta exposició matemàtica, que, el que com diu el lema, prohibit no tocar, no? I això en seguida vam veure que era una gran aposta per als xiquets i xiquetes i per als joves perquè poguéssim apropar, no?, el pensament matemàtic, la lògica, la probabilitat, la geometria, tot el que comporta el pensament abstracte i les estratègies d'una forma manipulativa. I per tant, 60 reptes que podeu visitar i que a més ha sigut un èxit, perquè estem parlant ja en l'actualitat, que hem tingut que allargar-la una setmana més, el 18 de març, i que tenim 2.500 ja en aquests moments xiquets i xiquetes, alumnes que participaran, més tot el que és el cap de setmana, recordar-ho, que està obert dissabte al matí, dissabte a la tarda i diumenge al matí. Moltes gràcies, Cinta, per haver-nos acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques. Recordem això, que la gent pot vindre a la visita. Anem a parlar amb els alumnes d'aquí, de l'Institut d'Ertosa. Tu mateix, a veure, com et dius? Me dic Nicoleta. Nicoleta, explica'ns què és el que estàs fent aquí. Si t'imaginaves aprendre les matemàtiques de la manera que les estàs aprenent ara. Pues la veritat és que mai, perquè així són molt pràctiques i t'enteres de lo que fas i, a més, com les pots aplicar al dia a dia. Moltes gràcies. A veure, tenim més gent per aquí. Com et dius? Jo sóc Denis. Explica'ns, tu t'imaginaves aprendre les matemàtiques? Què és el que t'agrada més? Aquí veiem aquesta cúpula, però n'hi ha moltes a damunt de la taula. No sé si n'hi ha alguna que t'agrada molt, l'activitat. La de les cadenes, que has de passar pels vèrtexs, em sembla molt, molt divertida. Moltes gràcies. També us deixo que acabeu de muntar la cúpula i vaig fins aquí al fons, que tenim a més alumnes aquí. Vosaltres com us dieu? Nerea. Nerea i... Clara. Vosaltres a què us voleu dedicar? Perquè, a més, esteu estudiant batxillerat de ciències, si no recordo malament. Sí, el tecnològic, jo. I jo el científic. I què voleu estudiar? Jo volia fer una enginyeria informàtica, però bueno, qualsevol enginyeria o així, algo de les ciències me va bé. I a mi, de moment, m'agradaria fer matemàtiques i m'agradaria ser professora de matemàtiques de secundària. Sent professora, aplicaràs a activitats com aquestes a les classes? A veure, m'agradaria fer-ho perquè també és bonic de les matemàtiques, veure la part més pràctica, a part del que se fa a classe, que és tot molt tècnic, i trobo que si se fes això a tots els cursos que fan matemàtiques, a la gent li agradaria molt més les matemàtiques.
No sé si en el teu cas aquestes activitats et poden ajudar també en aquesta enginyeria o entens millor les matemàtiques i les comprens d'una forma més ràpida. Bueno, a lo millor no totes les activitats, però certes sí per a diferents àmbits. No totes, jo que no sé si estem parlant de la informàtica, no totes programació i això. Les matemàtiques se poden aplicar a diferents coses i com no ho tinc clar, me va bé per a veure si m'agrada o no. Molt bé, doncs us deixem fent aquest pont de Leonardo. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. I Jordi, ara vinc amb tu, ara ve quan la matem, perquè et proposo una activitat, que és aquesta d'aquí. Aquest és un triangle, no sé si el veus. Sí. M'has d'ajudar, m'has de dir a on ha d'anar cada peça. Ho farem una mica entre tu i jo, per acabar fent un quadrat. Com ho veus? Vinga, va, ràpid, que ens queda poc temps. El vèrtex de dalt. A veure. A l'esquerra. Este? Sí. A l'esquerra. A veure. Roger, no, bueno, més o menys. Primer penso, diríem d'entendre que és esquerra i dreta, però vas bé, Roger, jo et deixo tu a les teves mans. Sí. No sé si ho estem veient al revés. Vinga, doncs continuem. Jo he de confessar que sóc dolentíssim per les matemàtiques, però vaja, aquesta exposició, el que sí ens deixa clar, Roger, és que les matemàtiques no són gens avorrides, que podem descobrir. Te n'en surts o no? Vols l'ajuda? Vas bé, vas bé. Necessito més ajuda. On va aquesta peça? A veure... No vaig bé, vaig fatal. Vas fatal, Roger, és que quedarem en ridícul. Deixa-ho estar, hauries d'haver buscat una activitat més fàcil, home. És que ens sobren peces. Roger, demà explicarem si te n'has sortit. A mi em sobren moltes peces. Sembla. No, això... Demà ho expliquem, sí. Roger. Moltes gràcies per portar-nos també tot aquest univers vinculat a les matemàtiques i al joc. Que vagi molt bé, ànims amb aquest rectangle. I nosaltres ens acomiadem, tornem demà. Que vagi molt bé, adéu.